Qué guapo. Ay, perdona. Uy. S'aniran a altra primavera. També veurem el canvis per no veure els petits de venir. El Joan ha fet de la cria dels guarans un dels objectius de la seva vida. Encara que vagi alta, com en diuen quan està en zel, és més prudent tenir la burra lligada quan arribi el mascle per la còpula. Aquest mascle no pot ser qualsevol. Al semental l'han d'anar buscant unes quadres especials on els mantenen separant una setmana per assegurar-se que queda prenyat. Hòstia, Sant Quim és gros. Què m'ha dit tu, no en sabem? Guaita, quin biciclista ens ha arribat aquí? Unas poquitas